La proposta seria que hi hagués dues comissions, que això se refundís en dues comissions més simples, que foren bàsicament una comissió més teòrica i més jurídica, és a dir, refundir no té sentit que per una banda hi hagi una gent encarregada del manifest i per una altra banda una gent encarregada d'elaborar uns criteris per a una possible participació, no sé si és el cas, és a dir, una comissió més teòrica que preparés manifestos, papers, possibles criteris per a una llei de política lingüística, més teòrica, i una segona comissió, per dir-ho col·loquialment, més pràctica, més de campanya, que se preocupés més de com se dissenya, les coses que hem parlat abans, hem parlat d'un debat intern, de la possible convocatòria de la tercera trobada i d'una possible campanya divulgativa. Per tant, la proposta és que en lloc de fer aquestes tres comissions hi hagués una teòrica, que seria la que elaboraria papers, per dir-ho col·loquialment, per a la campanya, per a la llei, i una més de campanya, organitzativa, que s'encarregués de dissenyar una campanya